La Falla Roques, baix el títol Les Mirades, ha presentat a la seva fallera major, Maria Bautista Martínez, una presentació que s'ha desenvolupat al voltant de les mirades falleres. Mirades d'enyorança quan un exercici faller s'acaba, mirades de nervis en saber qui serà la pròxima fallera major o mirades viscudes en la nit de la presentació de la Falla Roques. Alguns ulls són hivern, altres la primavera en la cara. Hi ha mirades que s'apaguen, hi ha mirades que t'encenen, hi ha mirades tan profundes que dins el cor es claven. Hi ha molts tipus de mirades, mirades d'enyorança quan un exercici s'acaba, mirades nervioses de saber qui serà la nova fallera major, i mirades com la d'aquesta nit, mirades d'absoluta expectació, admiració per veure a les nostres falleres lluir les seues millors gales. Però sobretot, totes elles es centraran en una sola, la de la nostra fallera major. Senyoreta Alba Juan. Almudena Forment. Senyoreta Miriam García. Senyoreta Silvia Martilla. Aquestes són les mirades de les nostres falleres, gentils, càlides. En elles es desprenen el companyerisme i les ganes de ser i fer falla. Així són les mirades de les Roques. Estar al capdavant de la nostra comissió. I la teua mirada ens diu l'orgullós que estàs d'aquesta nit. És dins la teua mirada on hi brolla la màgia al despertar. És dins la teua mirada on s'encenen els dos astres més brillants. Perquè és dins la teua mirada
on puc veure clar el teu sentiment faller. Que esclata el teu cor d'alegria quan sents les notes de la música. Que et sorgís un somriure al veure't vestida de valenciana. Que a nosaltres, aquesta nit, les mirades estaven cristal·lines, al cor proclamada regina de les vaques. Haver sigut la fallera major del districte de Roques.
el meu somni s'havia fet realitat i tu crec que la protagonista. La mirada melancòlica pel bon any que no té per passar, rebem els màxims càrrecs de l'exercici anterior. President René Miralles i Català, Fallera Major Ruth Negri Santa Creu. Andrea Cimeri Pérez.
és el teu mirar. La llum que desprens toca el cel. Llum de vida que ens ombrillar, ens és la festa de tota la ciutat. Senyores i senyors, la nostra fallera major de Dénia, acompanyada pel president de la Junta Local Fallera, senyor José Antonio Monsonís Bertomeu, senyoreta Inés Alagreu i Rosselló. Deixa parlar de les seues emocions. Maria, tens la paraula. Dats, fallera major de Dénia, president de Junta Local Fallera, fallers, falleres, públic en general, molt bona nit. Aquest any està ple d'emocions i il·lusions per a mi, el qual no oblidaré mai. No entrava en els meus plans ser fallera major, però aquella nit del 30 de març tot va canviar. A l'entrar a casa em vaig trobar en aquella fabulosa sorpresa. Damunt la taula estava aquell bonic ramell i la tan volguda banda de fallera major. Vaig començar a botar d'alegria, ja que en cap moment pensava que seria l'afortunada. Moltíssimes gràcies als meus amics i al meu home per preparar-ho tot al detall i compartir amb mi aquest bonic moment que recordaré per sempre. Ser membre d'aquesta comissió. M'he sentit molt acollida des del primer dia i m'agradaria agrair a tots els que formeu part d'aquesta meravellosa família l'esforç, la constància i les ganes que poseu en cada acte, en cada festa. Per tot això i molt més, he de dir que som una gran falla. Andrea i Òscar, els nostres xiquets, qui millor que vosaltres dos? Ens feu riure com el que més i la vostra tendresa ens cautiveu. Sou el complement perfecte per a nosaltres, no canvieu mai. Carles i consorts, dir-vos que sense vosaltres no seria el mateix. Esteu fent que sigui un any molt especial. Com a especial és el dia d'avui per a Laura. Feliç aniversari. Xiques, pensàveu que anava a oblidar-me de vosaltres? Sempre esteu pendent de mi, ajudant-me i fent que tot sigui més fàcil.
I com no, al vostre costat, la diversió està assegurada i cada moment és inoblidable. Als meus pares, dir-vos que sé que mai vos ho demostre i que sóc poc afectuosa, però vull que sapieu que vos estimo en tot el meu cor. Carmen, José, em feu sentir com una filla. Gràcies per estar sempre al nostre costat. A tota la resta de la meva família, simplement agrair-vos el vostre suport i afecte que em doneu en aquests moments. I com per al final, sempre us deixo el millor, aquestes paraules són per a tu, el meu home, millor amic i president. Guapo! Recordes la llanta que et donava tots els dies preguntant de qui seria la teva fallera major? I tu, me callé que ho tenies, encara que un dia quasi te va escapar. Eres el meu pilar fonamental. Has fet possible que aquest somni nostre es fera realitat. Sempre em fas sentir com una princesa. Estic molt orgullosa de tu, perquè vas moure cel i terra per aconseguir que em donaren els dies de falles a la feina. Quina sort vas tindre de trobar-te en el meu camí. Sempre em fas riure quan més ho necessite. I em fas veure la part bona de les coses. No sé què faria sense tu. T'estime. A tots vostès, gràcies per compartir aquesta nit amb nosaltres. Amb aquestes paraules donem fi a un acte replet de mirades d'emoció, satisfacció i admiració cap a la nostra falla i fallera major. Jo des d'ací vos demane que fixeu la mirada cap al futur i espere que un somriure isca dels vostres llavis a l'imaginar-se en el mes de març emergís de ple en la nostra gran festa. Ara es portaré el dintre de la nostra falla. A tots vostès, gràcies per la vostra assistència i bona nit.